Com esteu avui? Benvinguts fins a la platja de la Nova Icària de Barcelona per veure de primera mà aquest temporal marítim que està arribant al seu moment àlgid en aquest matí de dimarts. Al llarg de les primeres hores de matinada, una de les boies de la xarxa de ports de l'Estat ha arribat a registrar unes onades d'altura màxima superior als 10 metres al cap de Begur. A la Costa Brava és on el temporal està sent més dur en aquestes primeres hores d'aquest dimarts i hi ha hagut també cops de vent a més de 90 km per hora al llarg de la matinada en sectors, sobretot, del Maresme. A curt termini, la previsió segueix parlant d'aquestes ventades o aquests cops de més de 50 km per hora que se seguiran produint al llarg de tota aquesta jornada de dimarts i encara en alguns primers moments de dimecres. Tot i així, ja n'hi haurà cops de vent tan forts com els de la matinada. No esperem ratxes de 80-90 km per hora com els de les últimes hores. Lògicament, aquest vent continuarà provocant molta alteració marítima. A poc anirà mainant l'estat de la mar al llarg de la tarda d'aquest dimarts i sobretot de cara a dimecres, però encara seguirem parlant d'onades molt per sobre del que és habitual. I pel que fa a l'estat del cel, els dies vinents canvi de patró. Aquestes últimes hores de dimarts encara seguirem parlant d'alguns ruixats intermitents i regulars, sobretot comarques de Girona i de Barcelona, però a partir de dimecres ja moltes més clarianes. Ahir parlàvem de la possibilitat que encara aquest dimecres hi hagués alguns ruixats. Això sembla que s'ha esvaït en els últims mapes del temps i, per tant, a partir de dimecres temps molt més estable i això valdrà per tota la segona part de la setmana. Domini de l'anticicló, predomini del sol i, en tot cas, boires que reapareixeran a l'interior. Destacant també que les temperatures dels dies vinents seran bastant més altes, compte perquè hem tingut un ambient molt d'hivern en aquestes últimes jornades, però de cara a Nadal i Sant Esteve, per exemple, esperem 4, 5, 6 graus més, sobretot al migdia.